desmuntant tòpics sobre l'aprenentatge d'una llengua. Quants cops hem sentit que aprendre un idioma és difícil, requereix sacrifici o disciplina? Oblideu-vos d'aquestes creences. Aprendre una llengua és adquirir nous coneixements i habilitats, obrir-se portes, créixer i realitzar-se personalment. Tot seguit us ho demostrem parlant d'uns quants tòpics i prejudicis que molts hem tingut sobre estudiar idiomes. Per aprendre una llengua he de treballar sobretot la gramàtica. Moltes persones tenen aquesta idea, però no és ben bé així. La gramàtica és important, però també ho és aprendre vocabulari, treballar l'expressió oral, que és la capacitat de parlar, l'expressió escrita, escriure textos, la comprensió oral, entendre el que ens estan dient, i la comprensió escrita, llegir. T'has d'organitzar per desenvolupar aquestes 6 àrees alhora. Recorda-les bé. D'acord. I és cert que per aprendre una llengua cal practicar molt? Totalment cert. Com més, millor. És recomanable que intentis organitzar-te el temps per aprofitar-lo al màxim i que et reservis estones per gaudir amb l'idioma, mirant pel·lícules, escoltant cançons, llegint coses que t'agradin o xatejant amb algú. M'has convençut. Els diumenges a la tarda tinc força temps i me'l reservaré per estudiar una llengua. Molt bé, però pensa que l'aprenentatge d'un idioma és més eficaç si es fa amb freqüència. Quants cops hem sentit que és millor fer una mica d'esport cada dia? Doncs amb les llengües passa el mateix. És millor estudiar 10 minuts cada dia que posar-s'hi una tarda sencera a la setmana. Doncs moltes gràcies. Miraré de posar-me objectius realistes. És clar que sí, ens hem de posar objectius realistes per avançar. No podem intentar aprendre un idioma amb presses. Hem d'estar satisfets dels progressos que fem tant si hem pogut avançar molt com si no. Així doncs, què esperes per començar a aprendre una llengua? A la descripció que hi ha sota d'aquest vídeo hi trobaràs recursos per fer-ho de manera gratuïta.